Si en aquest assumpte haguessis escoltat els seus consells, no t'hauries equivocat tant com ho has fet. I per què no? Vaig preguntar. Perquè potser t'haurien dit com havies d'actuar i t'haurien donat moltes solucions per evitar el sisme. I com hauria d'haver actuat? I quines solucions em podien donar? Prou que ho voldria saber. La millor manera d'actuar, entre moltes altres de possibles, i que ara no em cal dir, era la següent. Que no haguessis obeït ni un vicari ni l'altre, i que ni a l'un ni a l'altre no haguessis permès de disposar dels béns temporals de l'Església fins que no s'hagués arribat a un acord. Pel que fa a les solucions, ja que havies anat tan enllà, hauries d'haver-te esforçat, fent ús de tot el teu poder, per tal que tu i els altres prínceps del món us poséssiu d'acord per demanar als vicaris que renunciessin al papat pel bé de la unió de l'Església. I que després es fes una nova elecció, o bé que es resolgués la qüestió per mitjà d'un compromís o per via judicial, o bé que tots dos vicaris s'avinguessin a la manera més adient, ràpida i millor de fer-ho. I en el cas que aquests vicaris o un d'ells no volguessin acceptar aquestes solucions o intentessin eludir-les, que es procedís contra ells o contra el vicari que actués així, segons que disposa el dret. I com que no has fet res d'això, pertanys a mi per justícia, per haver propiciat el cisma, igual que tots els altres prínceps del món, els quals, pel vostre interès particular i pel vostre caprici, els uns heu fet costat al papa Climent i els altres a Urbà. I ara, aquest cisma ha fet unes arrels profundes i passarà molt de temps abans no es puguin arrencar. Les teves conclusions són falses, vaig respondre-li, perquè la manera de procedir i les solucions que em dius no eren necessàries, atès que, segons la meva opinió, era molt més raonable que un dels dos elegits fos el vertader vicari. L'elecció d'Urbà hagué de ser bona o no. Si va ser bona, ell era el papa vertader i, per consegüent, també els seus successors. Si no va ser bona, si va ser feta sota pressió, el papat quedà vacant. I llavors, encara que tu hagis dit el contrari, era conforme a dret, lícit i adient que els cardenals que havien fet l'elecció tornessin a elegir, i així ho van fer, escollint Climent.